vivim un bon moment en el nostre piragüisme? La selecció espanyola de piragüisme ha finalitzat en primera posició la seva participació en els europeus de marató disputats a Polònia, on ha assolit una dotzena de medalles a les categories sènior, sub-23 i júnior, entre elles l'or de l'actual campió del món de l'especialitat, Emilio Merchan, que va arribar al primer lloc en K2 al costat d'Álvaro Fernández Ciuza. És, sens dubte, un gran èxit que l'expedició espanyola quedés per davant de la potent Hongria, que va ser segona, i així ho destaquem en aquest editorial. La delegació espanyola va liderar la classificació final del medaller de l'europeu amb aquestes 12 medalles, 7 d'or, 2 de plata i 3 de bronze, per davant de la potent Hongria, que va ser segona. Emilio Merchan i el gallec Álvaro Fernández Ciuza s'han imposat amb autoritat absoluta a la regata de K2, a la qual han entrat en solitari en meta. Un èxit que els assegura la classificació per al Campionat del Món, que tindrà lloc a la ciutat portuguesa de Crestuma el pròxim mes de setembre. La notícia més negativa per a l'equip espanyol ha estat marcada pel contratemps sofert pels palentins Jorge Alonso i Santiago Guerrero, favorits a ocupar llocs de podi, l'embarcació del qual es va enfonsar en una zona d'onatge quan marxaven en el grup. Ara cal preguntar-se, doncs, si l'èxit reforça les possibilitats del combinat nacional de cara a la pròxima edició del Campionat del Món a celebrar el pròxim mes de setembre.